Agafen bici. Ve una bici. Hola, bon dia. Val, doncs... ja. Ah, ja estem? Sí. Vale. Sí. Bon dia, Pau. Bon dia. Com estàs? Molt bé. Avui hem matinat. Avui s'ha matinat bastant, eh? Sí. Jo no estic acostumat a matinar tant, eh? Jo sí, jo matino. Però és qüestió de l'edat. Sí? Sí, a partir dels 30 ja no t'aixeques més tard a les 7 del matí. Ah. A no ser que siguis... no sé... una persona trencada per dintre. No, clar. A mi em queden 2 anys, pels 30. O sigui, potser és per això que encara Clar, no... ara et pots aixecar a les 12. Ah, vale. I cap mena de problema. De remordiment. Genial, doncs aleshores ja està. Sí, ja està. És un tema de la declaració de la renta. Ah, perquè desgraves o alguna cosa. No, sempre acabes pagant L'has més. feta ja? Ja No. és hora, eh? He fet l'esborrany No, jo també. per veure de quin mal ha de morir. Jo he És tingut... que no he cobrat mai jo O sigui, mai he rebut. Clar, sempre... Però bueno, al final no passa res amb això, eh? No? No passa res. No, perquè jo també he pagat sempre fins que hi ha un dia que et paguen. I quan arriba aquest dia, que a mi m'ha passat, és fantàstic. Que van ser 27 euros, però quins 27 euros, eh? Hòstia, però pots fer moltes coses. Home, Pots comprar 2 sobres de màgic. No sé a quin preu estan. no ho sé. Però m'ha semblat una bona referència, diguem-ne, màgic. Estan tornant, eh? Ah, sí? M'estan sortint a mi molts vídeos, ja saps que la meva referència del mercat del món Sí, és sí. TikTok. M'estan sortint molts vídeos de gent jugant a màgic i de típic, va, obrim un sobre, a veure què surt. I les cartes Pokémon també estan tornant. Sí, Les cartes, tornen les cartes. les cartes. Com està tornant l'extrema dreta, estem Tornen les tornant com al cartes. passat, no? Les relacions Les cartes. epistolars. A mi m'agrada molt. Cartes a Sant Pau. Bueno, està molt I bé. d'aquí que als s'envien cartes. Pokémons. És que la humanitat és increïble. No et puc prendre en sèrio amb aquesta veu de Barry White, eh? Sí, disculpes, avui tinc una veu. No us acostumeu a aquesta veu. Perquè és l'encostipat. Normalment tinc una veu més aflautada. Ah, sí? No, bueno, més... Flauta travessera. Clarament no de tuba, que és el que tinc ara. Clar. Totalment. Bé, Jean Paul, t'anava a dir Jean Paul. És que saps què Bueno, passa? noms compostos, no? És que és el que Al final. passa. Jo tinc un altre amic que es diu Jean Paul i només tinc amics amb noms compostos. És un requisit. Sí, no? Per ser amic meu és de... Jo recordo el dia que et vaig conèixer que a la persona del costat li vas dir no, tu no. Clar. Només tens un nom. Es deia Iu. Com et dius? Iu. Iu. No, home, no. Que és un acudit, això. Què estem un fent, home? poema. Bé, Avui tenim moltes coses sobre la taula. tenim moltes coses sobre la I taula. no són temes. Vull dir, no és allò típic. No, a vegades es diu, avui tenim moltes coses sobre la taula. Això es diu molt a les tertúlies de ràdio. Tenim Sí. moltes coses sobre la taula i farem Sí. no sé què. El primer, els arancels. Avui no parlarem d'arancels. No? No. Tu ho has notat, això dels arancels? Bé, no. Bueno, ho he notat perquè cada dia ho sento. Però Clar. encara no. És un tema que està molt a tope, però clar, no... No sé. O sigui, aquí a la taula tenim... És que hem vingut molt d'hora. Llavors hem dit, doncs anem a fer un cafè, Sí. però no és allò, no, vas a un vivari i t'agafes un cafè per emportar, sinó portes la cafetera cap aquí. Sí. Perquè quan vas de càmping Sí, pots portar-te les coses per fer un cafè. sí. Molt top, això. Molt bon. Quin podcast, eh? Es diu Càmping qui pugui. Campi Sí, estem gravant, Si vols dir alguna cosa, endavant, vingui. Ah, jo, vamos. On estem ubicats? Això és el Tabor, a l'alt del Tabor. I el Tabor on limita? Això limita entre Sant Boi, Sant Vicenç, Santa Coloma, Santa Coloma, Sant Climent Sant Climent, això que he dit Sant Vicenç, Santa Coloma i la Colònia, que la tenim allà. i Torrelles. I Torrelles, correcte. Que Preciós. com soc d'allí, dic calla, Ah, vale. ara que ho digui. Com et dius? Em dic Dani Dani. Rovira. Vale, doncs el Dani és un ciclista que ha vingut aquí al Tabor. Sempre fas una ruta així llarga i acabes aquí? Sí, moltes vegades. Intento sempre vindre aquí, com que visc a Sant Boi, intento aquí vindre a escapar-me i vindre... És que la desconnectar. vista ho val, La vista La ho veritat val. és que sí. Llàstima Home, és que molt avui guapa. sí que hi ha una miqueta de boira i tal, però ho val. Ho val.
La veritat és que ho val. Boira o contaminació allà al fons, perquè Bueno, ja, però aquí Barcelona sembla Mordor. Sí, diem boira perquè la gent no digui és contaminació. És que ve de Tarragona, clar. Ai, senyor. Bueno, senyors, us deixo aquí. D'acord. Que vagi molt bé l'esmorzar. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. I gaudiu molt. Adéu. Adéu. Càmping qui pugui. Busca'ns a les xarxes que estarem per allà. Us buscareu. Adéu. Adéu. I així es fa un nou seguidor. Bé, molt bé, molt bé. Doncs espera, anem a donar l'inici al càmping qui pugui. Sí, Endavant, tot teu. càmping que pugui. Aquí ja puc tallar. És que saps què ens passava als últims programes? Això hi ha coses internes. Deia, un càmping que pugui, i ja seguíem xerrant. Sí. Llavors, jo amb el Adobe Premiere no sabia on tallar, la veritat. Tenia un problema. Hosti, quina art, eh? Has vist? Ara és com un d'aquells vídeos de... També amb... Joder, sempre la meva referència és TikTok, ho sento. Sí, no, és que Però- és tal qual això, Però hi ha molts vídeos d'aquests de no, el cafè l'has estat prenent malament tota la vida. Mira, això és un tamacle. Sí. Això és un tamacle. No, en parlem... Veig enfadat. És que no ho suporto, perquè mai sé com fer-ho. Mai sé com fer-ho, Ja. com fer un bon cafè. Adéu! Adéu. Mai sé com fer un bon cafè, allò que dius, hòstia. Ja. Jo sempre el que faig és, ho poso i avall. O sigui, ho poso, Vale. escalfo i fins que surti, toma pel cul. Jo també ho faig així. Clar, i la gent dirà, no, és que així es crema. Doncs mira, no és el meu problema. Sí. És el meu cafè. Deixa'm prendre com vulgui. Exacte. Jo també poso a escalfar i avall amb la Nespresso. Se'm va What else? espatllar, Què dius ara? Saps el drama nacional de casa? Que és que és drama que se nacional. t'espatlli. O sigui, no tenir res per fer el cafè, perquè és allò, dius, no, se t'espatlla la Nespresso però tens una cafetera italiana. No, és que no teníem res. Ja. 4 dies sense cafè. És un tema, eh? Això, jo crec que som addictes al cafè, no? Sí. Sí, però això és un... I aquesta addicció... Abracem-la. Sí, oi que sí? Sí. Jo estic molt a favor d'aquesta addicció al cafè. O sigui, ja que estem, doncs tu, A més, si he de ser addicte a alguna cosa, que sigui el cafè. Oh, és que dona molts problemes de nervis. No. És que si no em prenc, em dona més. però l'addicció al cafè té una cosa bona. Sí? I és que aproximadament una vegada al mes surt un estudi de la Universitat de Wisconsin. Wisconsin sempre fa aquest... Sempre, més o menys. I si no, Columbus. Columbia, Columbus, sí, Connecticut, Massachusetts. Michigan. Totes aquestes universitats que, bueno, m'agradaria veure-les, perquè ens en riem molt aquí de... No sé, de quina universitat ens en riem aquí. No sé, és igual. De qualsevol. Realment de totes, eh? De totes. De totes, perquè... Però allà les has de veure també, si han de fer estudis sobre qualsevol cosa. Però el tema és que un cop al mes surt un estudi relacionat amb el cafè i el bo és que un mes t'està matant el cafè i el següent mes, com més en prenguis, millor. Sí, totalment. Jo em quedo amb els de millor. Sí, home. Sí, a mi m'agrada el cafè. A mi molt. És que un bon cafè, i a més ho notes, quan és un bon cafè, dius, hòstia... Saps què m'ha passat aquesta setmana? Què t'ha passat? Al costat de la feina hi ha diversos... O sigui, al voltant, diguem-ne, hi ha diversos establiments de cafeteries. I hi ha clàssic vivari. No hi ha cap cantonada de Barcelona sense un vivari. Vale. Hi ha tots aquests establiments i establiments més petits, no sé què, molt a tope, els vivaris. fan cafès a tots aquests llocs. I jo, després de dinar, doncs normalment anem a fer el cafè. Vale? Aproximadament el preu. Jo prenc cafè sol. Vale. Sempre. Sense sucre. Home, clar, amb aquesta veu... I el tema, el preu perquè està... és amarg. És amarg. Com la vida. Però és boníssim. Clar, no, sí, això sí. Com la vida, el preu està a 1,60, 1,65, 1,70. Hòstia. Cafè sol, eh? Cafè sol. Doncs, total, que al costat de la feina hi ha un lloc ultra pijo, però nivells top de pijisme, brunch, cafè especialitat, d'aquest rotllo que tira enrere. Doncs vaig anar l'altre dia perquè em va dir, no, és molt car, però fa el cafè bo. I tenia un mal dia i vaig dir, bueno, pues tu deis de ell, no passa res. Avui que és un mal dia... Bon cafè, va. Pues era el cafè més barat de tot el voltant. Sí? El cafè sol.
Cafè amb llet, et tornes loco. O sigui, Però el els cafè pijos, sol... al final, els pijos Sí. eren els més baratos. Jo crec que ningú pren cafè sol allà, també t'ho diré. Clar, matcha, Matcha, flat latte, flat latte. frappuccino... Quin fàstic. Quin fàstic. Però perquè li posen aquest tipus de noms, perquè al final és cafè amb llet, perfecte. Sí, perfecte, endavant. Som, ja ho ha dit el noi, He que fet spoiler, de fet. hem fet spoiler. Som al Tabor, que és una zona situada entre 3 municipis, ell ha dit 4 o 5, però és això, és 3 municipis que tractarem nosaltres. A més, també hi ha altres municipis que fan frontera amb aquesta zona. És el Tabor, que estem a dalt d'una muntanya, d'acord? I just davant, a la càmera no es veurà, està darrere de la càmera, una torre de vigia, que serveix doncs, per vigilar els incendis i aquestes mandangues. Molt bona torre, I per veure si arriben els enemics. Exacte. No, s'ha de poder veure tot, des d'aquí. Home, i tant. Ui, no, perquè fa un dia... De merda, Fa un dia de Sí, merda, però... gris. Però bueno... Això, parlarem d'aquests 3 municipis que fan frontera, i el primer és Torrelles de Llobregat. Sí, gran lloc. Avui jugues a casa. Casa meva. Avui estic molt content. Jugues a casa. Torrelles de Llobregat, que té 6.155 habitants. Vale. Bé? Mira que ho vaig apuntar i no sé com es diu ara. El gentilici. Torrellenca. Molt bé. Coses destacades de Torrelles de Llobregat. Cireres. El guitarra de Love of Lesbian, com a persona famosa. És de Torrelles? És de Torrelles. Love of Lesbian és de Sant Vicenç dels Horts. Uau. I el guitarrista és de per aquí. Ara em sap greu, no sé no me'n recordo el teu nom. Però bueno, hola. Hola, És de- estàs convidat, si vols. Sí, és d'aquí. Tant de bo fos... No hem dit res, però el Dani el ciclista. Oh, t'imagines? Que es deia Dani Rovira. M'ha fet gràcia. O sigui, podem posar... Avui hem convidat Dani Rovira. Perfecte. T'imagines? Comences el foc, la Sí. flama. Cuidao que no se'ns cremin Els croissants. Intentarem no fer marca. He de dir que amb el micròfon ambiental estem... Si vols sentir uns segons de flama... Bueno, no sentiràs res, però Ho vull sentir, sí. uns segons de flama. La flama d'un poble en moviment. La flama d'un sentiment. Estarà difícil que surti avui el foc, perquè si estem a l'aire lliure, No el es cafè. veurà. Però Li bueno. costa més a l'aire lliure, el cafè? Sí, a més ara ja ve el vent, s'està nublant. No, Un realment bon dia està per... fent- Però escolta'm, jo aquest matí que he posat la ràdio venint cap aquí deien que faria bon temps i, bueno, com t'ho explico? Sí, Es veu, ojo, des d'aquí dalt es veu. Ara a l'esquena no es veu, perquè ens tapen uns arbres, però es veuria Montserrat i la Sagrada Família, i la Sagrada Família. Sí, que és un bon lloc, sobretot La si veig des vols, d'aquí? si vols ficar. Sí, és un... O sigui, no està apuntat en aquestes dades que has agafat No. d'aquest lloc, però és un lloc on es ve a Sí. estimar-se. Sí, sobretot per la nit. Pensa que per la nit això està il·luminat. Ui. Que maco. Ui, Que maco. Res maquíssima. millor quan vas a... No? Quan busques un lloc íntim per fer de picadero que estigui il·luminat. Que estigui il·luminat. No, però pensa, aquí no vale. està il·luminat, però veus tot Barcelona, il·luminades el Prat, les cases. amb les llums, i fa molt de... Des d'aquí veiem una casa sobre una muntanya que és pràcticament la mansió de Frankenstein. M'agradaria viure allà. Has de tenir bones vistes. Sí. Aquella mansió de Frankenstein que dius tu és la ermita de Sant Ramon. Perfecte, des d'aquí Des de salutació als Ramons. Ermita Sant Ramon de Sant Boi de Llobregat. Hòstia, molt bé. Que hi ha un bar, que sempre està molt bé. Tant de bo sigui el bar Ramon. No té res a veure. Estaria bé, Bar Ramon, Bar Ramon. a Sant Boi de Llobregat. Espera, trauré... Ai. És que estava també pillant... Ja tenim un micròfon per pillar el so El del foc. foc. El No cal foco. dos micròfons. Bé, Sí, ha aparegut un gos. endavant. Li donem cafè, a veure què passa. A Torrelles, saps que hi ha a Torrelles també? No. Catalunya en miniatura. Uf, m'agrada molt. No hi he anat mai, Has d'anar-hi, hem d'anar-hi. Hem de fer un d'anar-hi. podcast allí, però bueno, ja ho Tot és farem. molt petit. No és tan petit. Sí, a veure, sí, és molt petit en comparació, però Sí, tu pots entrar al Camp Nou. sí, clar. Pots ser Godzilla a Catalunya, que això sempre està molt bé. Això. Pots fer de King Kong a la Sagrada Família, a Catalunya Miniatura. Hola, bon dia. Que és el que
Jordi Pujol sempre volia fer. Sempre, home, i tant. De fet, per això la van fer, Sí. Per ell. Sí. Van construir expressament. Oita! Ep. Això està sent màgic, Uah, que bé cafè. Penseu que hem arribat aquí sense cap mena d'ingerir cap mena de cafeïna, diguem-ne. No, una mica. Una mica. abans de sortir, que sempre, Això està sent màgic, de veritat, Fantàstic. És una de les coses per les quals faig ràdio. O sigui, captar sons com el cafè. Com el del cafè, no com el de la meva veu. La teva veu també està bé. Opa. Hòstia. Això ha sigut el gas que l'hem tret i així ja no hi ha cap problema. Cafè fet, Cafè fet. Oloreta cafè també, Sí, molt bé. va cap a tu, és que el vent està anant... Sí. Ara estava pensant, Digues. clar, hem de fer una petita pausa perquè he d'anar a buscar el meu mòbil. Ah, perquè hem de llegir les ressenyes de Torrelles. Hem de llegir la ressenya. Saps què? estaria bé. Sí, Vaig a intentar posar música aquí perfecte. i vaig a agafar-me el mòbil i tal. Jo ballo la música. Molta gent caminant. És un lloc de pas, clarament. Hi ha molts esportistes. Molts, masses, si em pregunteu. Ja estic aquí. Ah, hola! Hola, molt bones. Val, Anem a llegir ressenyes de Torrelles, Sí. no? O d'aquí? Jo el que faria... Bueno, Què faries? d'aquí, anem a llegir d'aquí, que és el Vinga. primer capítol, sí. Anava a llegir ressenyes de Catalunya en miniatura, Sí? però no. Que tant de bo estiguin a Mari al 3. No, no, perquè hi ha un tema amb Catalunya en miniatura. I és que... Salut. I és que a Catalunya en miniatura el que passa és que abans sí que està millor que ara. Ara està una mica decadent. Ha passat molt el temps. Potser massa. Potser massa. No estic trobant... I la gent que treballa a Catalunya en miniatura són de tamany normal, Sí, no? sí. A més, No són legos. Tu saps que hi ha Gulliver a la porta? Com? Els viatges de Gulliver, Sí? que se'n va a Lilliput. Està a la porta? Està a la porta Gulliver, sí. Que diuen que és un gegant de Catalunya. Qui va muntar Catalunya en miniatura, realment? Uns genis. Uns genis. Està molt bé. Des d'aquí aplaudim. En el moment en què muntes una cosa que et ve el Josmar Heron a fer un videoclip, és que ets un geni. Sí, clarament. No hi ha més. Ressenyes. Ressenyes de la torre de telecomunicacions, que també hi ha unes antenes aquí darrere nostra, hi ha unes antenes, doncs... Aquesta no té... No. Té un parallam. Allò és un parallams. Sí, oi? Està guapo, Tant de bo un llamp ara... A veure, donaria joc. No el veuríeu, però nosaltres sí. La reacció sí, que la tindríem. Sí. Doncs si vols llegir la primera, A veure. endavant. Ja saps que jo el brillo no és una cosa que jugui molt, pots posar-lo si vols. Però bueno, A veure, l'Aaron fa 3 mesos li posa 4 estrelles de Molt 5 bé. i diu un lloc ser ruta molt guai. un Forma part de l'anada olla. La gent no sap escriure, tio. Hi ha un No, tema, però- Aquí hi ha un tema amb les ressenyes aquestes i és que no sap escriure la penya. Bueno, però passo a la segona de l'Alejandro. Una estrella fa 10 mesos. Ojo, És un senyor que és local guide Sí? que et porta 96 ressenyes. O sigui, és un influencer. Diu, Que té molt de temps lliure, a totes llums. clarament, diu, una estrella li posa a aquest espai. Diu, supercancerigen. Haurien de posar-la fora de la població a la muntanya que no afecti ningú. A veure, jo amb molta gent tampoc. O sigui, ha passat en Dani, el ciclista, Sí, i una dona també, però... i un senyor que no ha volgut saludar. No m'ha saludar, perquè Però venir de Barcelona corrents. però supercancerigen. Home, més cancerigen no és viure a Barcelona, que vols que et digui. Sí. Jo aquí sento ocells Sí, i no sí, cotorres d'aquelles... A veure, que suposo que tindrà els seus efectes, com totes les antenes de telecomunicacions, sempre tenen els seus efectes, etc. Però a veure, si ell diu que ho posin a la muntanya, ja estem a la muntanya. Clar, Senyor, clar. Això és la muntanya, encara que no ho sembli. Estem al costat de Barcelona? Sí,
però hi ha muntanya, hi ha vida després de Barcelona. Per sort. I, clar, per sort. Per sort. I clar, no sé si... Doncs escolta, aquest senyor, una abraçada. Una abraçada, Alejandro. Una abraçada i repensa tu. Sí. O sigui, al final no hem de viure amb aquesta por. Hòstia, tu, mira, ja... No? No, és que el microones escalfa la sopa. Escalfa la sopa, Alejandro. Escalfa la sopa i que freda no val res. Exacte. I no utilitzis gas, que també està molt car. Poses el microones, no passa res. Però una miqueta. Sí que és que al final... No passa res. Hi ha moltes coses al nostre voltant que són perjudicials pel nostre cos i és impossible evitar-les, al final. Sí, però Alejandro, que es queixa, amb tots els respectes, d'aquesta antena, després se'n va a un garito, no? A que li posin un ron cola, de vés a saber on és el ron, Ara. I vés a saber on és la cola. La cola vés a saber d'on és i el ron és benzina, a tots els llums. Clar, o sigui, no fotem. Sí, que a veure, posats ja... No? Sí, calma. Llegillo un altre. Ah, doncs mira, no, eren les úniques que hi havia. No, home, no, perquè estaven més rellevants. Ah, amic. Doncs més recents. No, les millors. Ja... No, només hi ha dues. Només n'hi ha dues, Només hi ha dues. Doncs quina és la teva valoració? La meva valoració d'aquest lloc és que li posaria un 4 de 5 estrelles. Molt bé. Perquè és un lloc que m'agrada venir, però està molt amunt. Hem fet una caminada. Tant si vens com amb cotxe o vens caminant, està molt amunt. Sí. Tot i que hi ha punts més amunt, com la casa de Frankenstein. No està més amunt. No? Jo diria que sí, no? Jo la veig per sota ara mateix. És que saps què passa? Que enganya, no? Quan vas cap allà, baixes una muntanya i puges per anar a l'ermita de Sant Ramon una rampa que és quasi empinada, que és terrible. Yeah. I allà et deixes els pulmons. Aquí és un refugi de quan la gent en pandèmia començàvem a sortir esglaonadament. Estàveu tots aquí, no? Estàvem tots aquí. Sí. O sigui, no quedàvem, però sortíem del poble, xino-xano, i acabaves aquí. No hi havia gaires més llocs on anar, no? No. Està molt bé. Sí, 4 de 5. També guardo molt bons records aquí. Però 4 de 5, una prudència catalana. No, sempre, sí, perquè al final... No, la perfecció no existeix, no? I tu? Quina nota poses? Mira, jo posaré un 4,5. Molta tranquil·litat, molta gent esportista, ara estan venint per aquí darrere, potser els veureu, i molt bones vistes. Sí que es veu Barcelona plena de pol·lució, però bueno, que és per constatar un fet, però es veu el mar, es veu on estàvem, els últims capítols estàvem allà al Prat i ara s'està veient un avió aterrar, diguem-ne. Sí, és veritat, també es veu des d'aquí. I realment, hòstia, unes molt bones vistes. Punt estratègic. Sí. No? Des d'aquí es podia controlar tota la comarca. Sí. Que això sempre agrada molt. Una dada que m'acabo de recordar. Aquesta torre, la torre de vigilància, que després l'ensenyarem, es diu Romeo. Ah. I hi ha una altra torre de vigilància, crec que és cap a Collserola, que es diu Julieta. Hòstia, i no es troben mai, quina putada. Es veuen. Ah, si puges dalt es veu l'altre. Però no es troben mai. Són com les almenares de Gondor Exacte. Del Baix Llobregat. Sí. Està molt bé. Doncs vinga, a calar-hi foc, no? I tant! Vale, deixem uns segons i anem amb les coses. Sí, amb les coses. Molt bé, les coses. Les coses, expliquem una mica. Són sí. Càmping qui pugui, no? Posem sempre de relleu la filosofia del càmping, que al final és voler fugir, no? del teu dia a dia. I nosaltres el que fem aquí és parlar de les coses de les que volem fugir. Totalment. Perfecte. I a més, estem oberts a anar on sigui i que la gent ens contacti per la falca. Jo què sé, que podem anar a comentar, així com comentem aquest lloc, podem fer una anàlisi exhaustiu i parlar amb la gent que se'ns posi pel darrere o pel costat o per on sigui. Si pot ser un càmping... Però sobretot un càmping, clar. Millor. Clar. I bé, de què vols descansar aquesta setmana? Mira, jo últimament, fa un any ja estic anant molt al gimnàs. Bé. Però vaig al gimnàs que tinc al costat de casa, que és un gimnàs municipal. Molt guapo. Cap queixa.
guapíssim. Instal·lacions, perfectes. Ole. Classes dirigides, perfectes. Ole. Piscina, increïble. Amb jacuzzi i tot. No, realment, top. Què passa? Ole. Molt de iaio. I jo hi vaig aviat al matí. Altres programes també havien parlat dels iaios crec que sí. És que fotem-li canya. No. Obro el gimnàs a les 7 del matí. I en aquella hora ja, estem esperant jo i iaios. Perfecte. Bé. Però del que vull descansar és dels vestidors. Perquè l'altre dia... petita prèvia. Crec que sé per on vas, company. Petita prèvia. Tu saps que com més gran et fas, a partir de certa edat, jo encara no he arribat, diguem-ne, però tot tendeix, la gravetat fa el seu efecte. I tot tendeix a penjar. Penjar bastant. Fins aquí, parèntesi. Doncs l'altre dia entro al vestidor i hi ha uns assecadors públics, diguem-ne. Són a l'abast de tothom, no? I hi havia un senyor que tal qual va sortir, un senyor gran, tal qual va sortir de la dutxa, es va dirigir amb les seves xancletes cap al lloc del secador, el va agafar, era calb. Vale. Cap problema. Cap problema. Tots acabarem aquí, diguem-ne. Cap problema. Endavant. Perdó. Es va començar a eixugar el que vindria a ser la closca i de sobte va agafar els bessons i s'estava eixugant els ous. Molt bé. Allí davant de tothom. I clar, què passa? Torno al parèntesi. Tot tendeix a la gravetat. Doncs amb una mà requeria de fer palanca i aixecar la porta de l'infern i anar eixugant perquè no quedés cap plec sense estar sec. Va ser una visió que, de veritat... Terrible, Vaig arribar amb calfreds a casa. No és mala idea, No. Perquè així amb la t'estalvies tovallola, tal, però clar... Almenys va tenir la decència d'agafar-se'ls, perquè si no faria un efecte pèndol terrible. Sempre hi ha algun moviment. Alguna onomatopeia sempre hi ha. Perquè... Bon dia. Hola. Sí, estem gravant un podcast que es diu Camping qui pugui. Molt bé. Adéu. La falca. La falca, sempre que... La falca. Les onomatopeies vesteixen molt. Sí. Queden molt bé, sí, a favor. I aquesta és la meva vida, això és el que vull fugir clarament, perquè fa por. Sí. Perquè al final et veus a tu mateix, no? Ara ho has dit. Perquè vaig pensar, no és tan mala idea. Però no ho fa... O sigui, el que sí que em sembla boig és al mig del gimnàs. Però clar, és que arribes a una edat que ja t'és igual tot. No, des de luego que a aquella persona li era igual tot. Veus? O sigui, si t'havia de posar els ous a l'espatlla per ell eixugar-se, també ho faria. I semblaries un botanero. Botanero. La imatge, Clinc, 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 clinc. Ja arribo. Hola. Com... Si a vegades si te'l poses aquí és Mickey Mouse de carn. Bueno, clar, aquesta és l'altra, la mosca. La mosca. Que no la mosca, No. No hem de confondre. No hem de confondre. Oh, surt el sol. El sol, Sol, oi, sí. Porto les ulleres tot el rato i fins ara no han tingut... Hòstia, quina meravella. L'últim dia ens vam cremar la cara, Sí. Vaig estar tot el cap de setmana que em tibava la cara i no ho va semblar, Ens hem de posar crema, però... Sí, cosa que no hem fet avui. No. Jo aquesta setmana vull descansar de les caques d'agost, tio. És molt bàsic, però és que és una merda, literal, endavant. I estic cansat perquè cada cop que trec el meu gos n'entrepitjo una. El trec per un lloc on habitualment hi ha altres gossos i jo recullo les caques del meu gos. Hòstia, al final, tio, és una miqueta de responsabilitat civil. Sí, i afectiva també. I afectiva, però sempre entrepitjo una i no dona bona sort. No. No dona bona sort, home. No és veritat. Tu saps que em vaig haver de dutxar amb bambes? Perquè havies trepitjat Sí, perquè allò no es treia. tronyaco. No es treia. Hòstia.
No es treia, hi havia de... amb el... No. Serà una mica impopular. Mhm. Estic una mica a favor que es deixi alguna caca. Alguna. Però al carrer. És a dir, no en un parc o Vale. al mig del carrer. No al mig del pas. A una cantonadeta, un bon cagalló. S'ha perdut, això. Perquè abans, amb el pas dels dies, d'aquests cagallons es tornaven blancs. Sí. I això formava part del mobiliari urbà. Tio, tu saps que es floreixen les caques? Es floreixen. Avui en dia les caques es floreixen. No vull saber com has arribat a aquesta conclusió. Doncs perquè no, la gent no agafa les caques del seu gos i clar, jo camino i Vale. em fixo i hi ha cagallons al costat, molt ben posats, i es floreixen. I he de dir que m'agrada una miqueta veure això florit. Fa primavera, Fa primavera que es floreixi una caca, dius, mira, La vida sempre sobrepàs. troba la seva escletxa. Hòstia, caques de gos. Els Ai. gossos s'assemblen als seus amos? No és la típica cosa de 101 dàlmates? No, perquè el meu és salxitxa i jo no sóc alt. Però sí que tinc una bona... No, per favor. M'he vingut cap amunt. Mira, portem ja 32 minuts. Home. O sigui que també tenim 2 minuts del principi de... sí, gravant, sí, tal. tens raó. Per tant, obrim nova secció, Nova secció? que és què li treu de polleguera als nostres oients. Ah, que uau! Ens han escrit M'agrada molt. uns quants, així que deixem res, serà 5 minuts perquè hem d'acabar ja. Però bueno, que farem més i en parlarem. Silenci i sintonia. Molt bé, el que ens han escrit els nostres oients, Sí? tenim un oient que ens ha escrit per l'Instagram, que vosaltres també ens podeu escriure per Instagram quan us ho preguntem, i també al mail campingquipugui@gmail.com, la primera amb K, campingquipugui. I allà ens podeu escriure les vostres anècdotes, sobretot dient que us treu de polleguera, anècdotes de càmping o el que vulgueu. El que vulgueu, al final. Ens ha escrit Pau Melero 00 i diu: estic fart de carregar coses. El mòbil, ara també el cotxe, el portàtil, el puto raspall de dents, el vibrador... Bueno, una persona que es queixa de carregar coses i he de dir que estic bastant a favor d'això, Es porta totes a l'esquena, Com el botanero. Carregar coses. Carregar coses. És veritat, estem en un moment en què estem carregant moltes coses, tio. No pot ser. No, i el problema és que m'està canviant la veu en directe, endavant. Que cada cosa té un carregador diferent, que això ja... Estem tendint a no, a totes les mateixes. Però encara no hem arribat aquí. Ja, és I veritat. tinc 40 cables. Sí. Està el tipo C, que és el que teòricament és l'universal, però no. Sí. Després hi ha el tipo iPhone, que també és així. L'altre que és com en forma de trapezoide. Sí. La clavija, que no sé, clavilla, que es diu en català, no sé com es diu. Bueno, no pot ser. Almenys això, que unifiquin, però és que és veritat que el fet de carregar coses ens ha tornat molt dependents. Ja, no podem estar... O sigui, avui... Bueno, avui ho hem fet... Estem funcionant amb piles, Sí. gas... Sí? Bueno, i el mòbil, però... I el mòbil, però que ja està carregat. Sí, està carregadíssim. Som el clar exemple Sí? el kit de supervivència de la UE. Bueno, som nosaltres. Som nosaltres. Això és la supervivència, al món. Pot venir la guerra ja. Estem preparats. Preparats. Amb 8 croissants Sí. i cafè. 8 croissants que ens el fotrem al proper capítol. La setmana que ve. La setmana que ve. A veure què duren. Doncs bé, això és Camping que pugui. Un plaer estar aquí, Un plaer. Pau. Un plaer, Joan Albert. Com sempre. Com sempre. Ens veiem la setmana que ve. Sí, i tant. En un altre indret. En un altre indret. Ala, micròfon ambiental per acomiadar-nos, que apunti cap a allà a veure què troba. Bueno, adeu-siau i fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. 1940.